parlem de certs, de les seues classes, les seues distribucions i l'ocupació humana, i parlem amb tot un expert, en un professor emèrit de la Universitat de Barcelona, professor de moltíssimes universitats del món, en Manuel Julivert. Ha sigut un plaer rebre-lo així a la Fira del Llibre de València i vindre a publicitar este llibre, de certes classes, distribució i ocupació humana, que ha sigut publicat per el Servei de Publicacions de la Universitat de València. Primer que res, com podien definir un desert? Perquè això, hi ha molts deserts i molt diferents. Això és molt difícil. Hi ha molts deserts i de moltes classes diferents. Sí. Diguem que hi ha tres classes essencials. Hi ha els deserts sonals, que se situen allà dels tròpics, el millor dels quals és el Sàhara. Hi ha els deserts que ho són degut a l'existència de cadenes de muntanya que impedeixen l'arribada dels vents humits i dels núvols. Mm. Hi ha deserts costers, provocats per els corrents fredes que recorren la part oriental de tots els continents. I aquesta és l'estructura més o menys que ha seguit vostè en aquest llibre, aquesta estructura, de moment, més o menys. Dir, jo he seguit una mica la qüestió geogràfica. Sí. És clar que es basa en això, perquè si parlo dels deserts asiàtics, doncs són deserts protegits de les pluges per la caiguda de l'Himàlaia i, a més, freds, que estan en latituds altes. Mm. Si parlo dels deserts sonals, el principal és el Sàhara. De manera que ni que he seguit una distribució geogràfica, en el fons aquesta distribució geogràfica reflecta el que acabo de dir, no? Mm. A banda d'aquesta distribució geogràfica, quines característiques tenen? Per exemple, anem a els deserts de l'hemisferi nord, el desert de Sàhara, quines característiques té i quina diferència, per exemple, d'un desert asiàtic, com podria ser el desert de Gobi? Doncs, per exemple, la primera característica és que es troba entre una regió de clima mediterrani i una regió amb pluges monsòniques. Això vol dir que la part nord, les poques pluges que hi ha són invernals, mentre que la part sud són conseqüència de l'últim extrem dels monsons. Mm. Això, a més, provoca una diferència de vegetació. A la part nord hi ha vegetacions de tipus mediterrani. Mm. Hi ha una ginesta, per exemple. A la part sud hi ha vegetacions de tipus més tropical. De manera que realment el Sàhara, que sembla tot igual, però se'n pot diferenciar clarament una part nord d'una part sud. Mm. I el de Gobi? El de Gobi és un desert fred. Bé. És el desert més fred de tots. Els deserts freds són el desert de Gobi i el desert de la Gran Conca als Estats Units. Però el desert de Gobi és molt més fred. Mm. És el més fred de tots els deserts asiàtics, que tots ells són més o menys freds perquè estan al nord de l'Himàlaia. Mm-hmm. Després tenim els deserts americans, i els deserts americans que estem molt acostumats a veure-los en el cinema, per exemple, el desert de Sonora, o el desert que estem acostumats a veure en les pel·lícules de vaquers. Sí. Quines característiques tenen? Els deserts americans són deserts essencialment protegits de la pluja per les cadenes al llarg del Pacífic. Mm-hmm. Llavors són deserts que s'extenen de nord a sud per molts centenars de quilòmetres, cosa que fa que de nord a sud canvien de característiques. El del nord, que és el de Gran Conca, és un desert fred. Una mica més avall, el desert de Chihuahua, el desert de Mojave, volia dir, és un desert de latituds mitges, amb una vegetació de Joshua Trees. El desert de Sonora ja és un desert més calent, amb la gran vegetació de cactus columnars. Mm. I el de Chihuahua està ja en plena zona tropical, de manera que és molt diferent. Són molt diferents. Són un continu. Mm. Tenen quatre noms perquè es diferencien per la vegetació, essencialment. Mm. Però és un continu des de nord a sud. I no tenen res a veure en els deserts de Sud-amèrica. Els deserts de Sud-amèrica són deserts costers. Són deguts a la influència de la corrent freda que recorre a Amèrica del Sud. Mm. Això fa que la temperatura de l'aire a nivell de terra sigui més baixa que a nivells més superiors. Per tant, l'aire no ascendeix, o no ascendir-se, no hi ha condensació i no hi ha pluges. Mm-hmm. En canvi, sí que hi ha al matí algunes boires, però no plou. Llavors, això dona una zona franja al llarg de la costa.
aquests mòduls, l'existència de boires fa que aquests deserts tinguin una sèrie de líquens que falten en tots els deserts continentals i que es troben també per influència també marina a la zona atlàntica del Sàhara. Però, per exemple, els deserts del nord del Pacífic, de Perú o de Xile, com pugui ser els deserts peruà, tenen poc a veure en la Patagònia, per exemple. Sí, sí, perquè canvia. Bueno, tan avall no arriba a la Patagònia. Sí, podem dir que és un desert, és un tot cas per la baixa temperatura. Però és desert o no? Bueno, també es pot considerar un desert interior d'Islàndia o algunes parts de l'Antàrtida, però sí. Això... Serien deserts polars? Sí, serien deserts polars, igual que no he considerat aquí, més que una mica en el cas dels Andes, a partir dels 5.000 metres o coses així, també hi ha deserts polars als cims de les muntanyes, però és el fred el que ho determina. Estem ahí en l'hemisferi sud, i en l'hemisferi sud hi ha una sèrie de deserts africans molt significats, el desert de Kalahari, el de Kalahari, i els deserts australians. Què tenen a veure entre ells? Però Àfrica, la part sud, és relativament prima, si ho comparem amb l'amplitud del Sàhara. Això fa que les influències marines siguin més grans. Són deserts amb molta vegetació, excepte la part costera, que per influència de la corrent freda és un desert coster, amb poblacions de foques molt numerosos entre l'Equador i el Tròpic. Austràlia sí que és diferent, perquè és un continent més gran, però està aislat entre el mar, de manera que si un se passeja per Austràlia, comparat amb el Sàhara, troba que té molta vegetació. Professor Julivert, vostè ha recorregut tots aquests deserts? Almenys hi ha molt de testimoni, perquè hi ha moltes fotografies que són seues. Eh? Sí, la major part. Sí. Hi deuen haver 6 o 7 fotos que no són meves. Sí. Això que aquest llibre és fruit de quants anys d'investigació? Bueno, aquest llibre va sortir una mica com a conseqüència del primer. El Consorci de Biblioteques de Barcelona van organitzar unes conferències sobre deserts. I em van convidar a mi a que fes una conferència sobre el Sàhara i que fes la introductòria sobre els generals del desert. Naturalment, en aquella època em vaig haver de documentar sobre això. Jo fer-ho em vaig adonar que n'havia recorregut un munt ja. Llavors vaig decidir acabar de córrer els que no havia vist i tornar a córrer aquells que no havia vist suficientment. I així, mica en mica, va anar sorgint aquest llibre, que com que l'Universitat de València m'havia publicat el primer, doncs li vaig proposar si li interessava publicar-lo. I tenim esta realitat. Desiertos, classes, distribució i ocupació humana, de Manuel Julivert. Ha estat un plaer parlar amb vostè, presentar-nos el que són els deserts a esta Fira del Llibre de València. Molt d'èxit i, sobretot, moltes gràcies per aquest fantàstic llibre i, sobretot, un llibre d'una gran bellesa. Gràcies a vostè per haver-me dat aquesta possibilitat d'explicar-me. I quedem una altra vegada per a parlar dels homes del desert. Bé, d'acord.